La 29a setmana del Medi Ambient se centrarà en l'emergència climàtica en el context de la Covid-19. La solució és a les nostres mans, és el lema d'aquesta edició, la primera de caràcter virtual. Amb aquesta iniciativa, l'Ajuntament convida la ciutadania a fer una reflexió sobre la sostenibilitat i la necessitat que tothom adopti el compromís de contribuir a preservar el medi ambient. Les activitats començaran aquest divendres 5 de juny, Dia Mundial del Medi Ambient, i finalitzaran el dia 11. A diferència d'anteriors edicions, se celebra uns dies més tard de l'habitual per respectar el dol oficial decretat pel govern espanyol. Degut a la situació excepcional provocada per la pandèmia, s'ha apostat per oferir a la ciutadania tot un seguit de propostes a través d'internet i no es podrà fer la tradicional festa del medi ambient al Parc de Vallparadís. Dues de les activitats destacades d'aquesta edició són un taller titulat Energia solar a casa, que s'impartirà per Zoom i que mostrarà les diferents possibilitats d'autoproducció energètica a la llar, i la segona edició del concurs d'Instagram. Les fotos guanyadores formaran part del programa de la Setmana del Medi Ambient de l'any que ve. En total, el programa consta de 13 activitats i només s'ha editat en format digital. Ja es pot consultar a la web de Medi Ambient i també se'n farà difusió per xarxes.